Avui el cim del Galatzó només ha vist un filet de sol a estones, però tot i el cel tapat aquest matí, els flocs de neu no han compregut. A Galilea varen encetar l'any 2010 amb una nevada forta, ara el poble torna a estar enfarinat. Me conten que fa 30 o 40 anys sí que va fer dos Pirineus el mateix hivern. Sebastià acompanya els nets a l'aturada del bus escolar, avui una mica més tard de l'hora habitual. Suposam que vendrà de les 10 menys quart a les 10 menys 20 a cercar nens. Ahir Aina i Ferran no varen poder anar a escola. Pues que va fer molta neu. Hi havia molta neu. Sí. I em feia molta. I avui? I avui ja s'ha fotut molta, i en les màquines que tenia neve ho han llevat tot. Les màquines han fet feina de valent per evitar que les temperatures de la nit formassin plaques de gel a les vies. Diu Toni que la feina ha retut. Ja no se n'ha format molt perquè ahir varen poder tenir un bon dispositiu, varen ser quatre màquines aquí a Galilea, ja van neu tot el dia. N'ha hagut plaques de gel, que és el més important. De cap a Esporles, la carretera travessa la muntanya nevada, però la via està en bones condicions. A pobles de la serra com Vall de Mosa fa molt de fred, no se superen els 4 graus. La neu, però, ja comença a fondre-se. Avui els excursionistes han tornat al poble, això sí, tothom ben abrigat. Nuestra tierra también, menos temperatura bajo cero, nieve, y aquí algo de nieve que es muy bonito también. Y venimos aquí 8 días a la playa y está nevando. O sea que pensábamos que íbamos a ver areas. Vamos. Que íbamos a ver areas. De moment, en lloc d'una orxata de Vall de Mosa, una xocolata ben calenta ajuda a desendavernar el cos.